Bon dia, sóc Olímpia Mailat, la dinamitzadora dels tallers de llengua i cultura romaneses del Servei de Política Lingüística. Com ja sabeu, ara fer els tallers presencials és una mica més complicat i és per això que hem decidit buscar una alternativa més segura perquè totes aquelles persones amb ganes de conèixer aquesta cultura puguen fer-ho. Si visiteu aquest canal, cada setmana hi trobareu un vídeo breu on parlarem de vocabulari, verbs i qüestions culturals, entre d'altres. Us animeu?